La música forma part d'aquestes jornades a les quals es parlarà de les ecoescoles. I és que les ecoescoles són les escoles que canvien el món. Molt bona vesprada. Estem així en l'aula magna del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València quan arriba este temps de Magazine Teresafor, perquè volem fer-nos ressò d'aquesta iniciativa interessant. I és que en este marc es parlarà d'innovació educativa, unes jornades per analitzar i debatre els diferents sistemes per a una millor educació dels més joves. I en aquest marc també s'enquadra el que és la iniciativa de les ecoescoles, en la qual l'Ajuntament de Gandia és pioner. Així és que parlem d'innovació educativa, així en el test de Magazine Teresafor. El que dèiem, anem a parlar d'innovació educativa, per exemple, la nova educació o les escoles que canvien el món. Són dos dels títols dels treballs de César Bona, que ha estat triat com a un dels millors mestres per tot arreu del món, per el seu sistema que segueix a l'hora d'educar. Parlem d'aquestes qüestions i anem a fer-ho amb la regidora de gestió responsable de l'Ajuntament de Gandia, Alicia Izquierdo. Alicia, molt bona vesprada. Bona vesprada. Clar, parlem d'innovació educativa i parlem amb la regidora de gestió responsable del territori. Per què parlem amb tu com a responsable d'aquesta àrea? Bueno, perquè ja fa uns anys, en l'anterior legislatura, el meu company Xavi Ròdenas va iniciar jo crec un projecte molt engreixador que s'ha anomenat Xarxa d'Ecoescoles. I l'Ajuntament de Gandia, la veritat és que som, jo crec que un dels municipis pioners en el fet de creure en l'educació ambiental, i per això estem unint ara l'educació amb la regidoria de Medi Ambient, perquè parlem d'educació ambiental, i en aquest moment ja, amb tots els programes d'educació ambiental que es van iniciar en l'anterior legislatura, n'hem sumat dos més i estem parlant de que la Xarxa d'Ecoescoles a Gandia compta amb 15 programes d'educació ambiental. Els dos últims els vam presentar fa poquet, que eren les aromàtiques a l'aula, i d'ací poquet anàvem a presentar, però ho podem dir ja, el compostatge a l'aula, un programa que va lligat als horts a l'escola, que és un poc el que va englobar la jornada que estem celebrant. Sí. Horts a l'escola és un dels 15 programes d'educació ambiental que tenim en la Xarxa d'Ecoescoles a la ciutat de Gandia, que es va iniciar només participant 3 o 4 centres educatius, i en aquest moment jo crec que tots els centres educatius de la ciutat de Gandia, almenys este curs escolar, estaran integrats en el programa d'Horts a l'escola. Aquest programa ens ajuda a Agricologia. Agricologia és una empresa que es dedica professionalment a això i que té implantat este programa d'Horts a l'escola a més de 50 centres educatius del territori valencià. Bueno, i ells tots els anys fan una trobada en diferents municipis on junten tots els centres educatius que tenen este programa d'innovació educativa, perquè d'ahí ve lo de la innovació. Sí. La Conselleria d'Educació, Cultura i Esport premia el fet de la innovació educativa, i un dels programes que vol fomentar és justament el dels horts a l'escola, el coneixement de la terra, de l'hort, el respecte pels llauradors i les llauradores i tots els valors que porta també aparellada pues, el camp, l'estima pel camp o fins i tot l'aprenentatge pues, del conreu i el consum, i enguany han triat la ciutat de Gandia. Per això és que hem unit educació, innovació educativa, Xarxa d'Ecoescoles i medi ambient. O sigui que satisfacció absoluta en que Gandia torni a ser un referent escenari d'esta trobada, que suposa compartir experiències i ser en definitiva un referent, no? Sí, i a més bueno, nosaltres venim també, som un poc els anfitrions avui d'esta trobada de totes les escoles, però sobretot el més important és que portem un conferenciant que és un referent a nivell de tot el territori espanyol, a refer del món, i és molt conegut. Aleshores, bueno, tenim expectatives que vindrà moltíssima gent perquè ens han contactat molta gent. Era una jornada sense inscripció i totalment gratuïta, perquè justament el que buscàvem era que molta gent poguera vindre a conèixer en persona a César Bona, perquè sabem que damunt centres educatius de la nostra ciutat treballen els seus llibres, es llegeixen a classe i implanten sistemes d'innovació educativa. Anem a seguir parlant d'aquesta qüestió perquè crec que anem a conèixer aquesta experiència que es desenvolupa així en un dels instituts de Gandia. Així és que enhorabona per la tasca que realitza, per tornar a posar a Gandia en aquest escenari referent d'altres jocs, i anem a seguir aquestes jornades. Moltíssimes gràcies. Així és que seguim aquestes interessants jornades així en les instal·lacions del campus de Gandia. Seguim parlant d'aquesta qüestió en l'àmbit universitari i ho fem amb Josep Morera, que és el coordinador d'aquest projecte Ecoescoles. Josep, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, coordinador d'Ecoescoles, hem parlat d'aquesta iniciativa que ha sorgit des de l'Ajuntament de Gandia i que tant èxit està tenint entre la comunitat educativa. Com desenvolupeu? Perquè tu formes part de l'empresa que s'encarrega de dur a terme aquest projecte, no? El projecte Ecoescoles és un projecte d'innovació i investigació educativa que tenim a la comunitat valenciana, i formem una xarxa d'aproximadament 45
centres educatius que formen part d'ella. L'Ajuntament de Gandia ha fet, diguem, una xicoteta introducció als centres que estan en Gandia per a iniciar-los en aquesta xarxa educativa que fem nosaltres sí. Des d'Agroecologia Recupera. El funcionament és molt simple, bàsicament l'Ajuntament posa la xicoteta pedra indicant-los als centres educatius que des d'una empresa externa com és la nostra estem fent el treball d'assessorament i de gestió de les ecoescoles sí. I d'aquesta forma nosaltres ens posem en contacte amb els centres interessats de que formen part de l'Ajuntament de Gandia i ahir és on creem diguem, xarxa junts per mitjà de, diguem, en aquest cas, l'Ajuntament. Sí. Suposa que cada vegada seran més els centres educatius o els ajuntaments que s'interessen perquè cada vegada hi ha una major consciència correcte. En quant al respecte mediambiental, ese treball en la terra ecològic i sobretot educar en aquests valors a la gent més jove. No? És importantíssim a dia d'avui que aquest canvi vagi a veure-se i així és. Està veient-se un canvi molt ascendent en l'aspecte de que les escoles demanen no? Aquest tipus de projectes. I és un projecte que està recolzat per, tant per ajuntaments, en aquest cas com el de Gandia, sí. Com també des de Conselleria. Per això que formem part d'un projecte d'innovació i investigació educativa. Aleshores, tenim aquest suport que fa que també els centres educatius creguin en ell també. Diguem que comencem des de l'inici, des d'infantil, primària, secundària, a intentar fer aquest canvi de consciència que busquem en els xiquets perquè en un futur siga més fàcil. Tasques com l'educació ambiental, que pareix que encara no s'hagi introduït en els centres educatius, és importantíssim. I nosaltres el que fem és que utilitzem l'hort escolar com a ferramenta, com a eina, perquè totes aquestes estima per la natura, coses d'educació ambiental, continguts de biologia, continguts de matemàtiques, d'educació física, tot això, mitjançant aquest hortet escolar, aquesta ferramenta, fer-ho més fàcil, que els xiquets en la pràctica arriben a aprendre tot el que nosaltres considerem que es valdrà la pena per al seu futur. L'alimentació saludable també la treballem en les escoles. Per què? Perquè són coses que pareix que no estan realment en el currículum sí. Educatiu. Fa 4 dies com aquell que diu, ni estava ni se l'esperava. Correcte, i d'esta forma nosaltres entrem des del centre per a fer-los veure que és necessari, no? Aquesta conscienciació i aquest canvi imprescindible des d'allà. Bueno, ese aspecte ha entrat ja amb força en l'àmbit educatiu. O sigui, moltes gràcies, enhorabona per la tasca que desenvolupeu entre totes i tots, perquè és important i això afavoreix el futur de la societat perquè estem treballant en la gent jove que són el futur. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres seguim parlant d'aquesta qüestió i ho fem amb un institut d'ací exactament del Grau de Gandia, el Vélez Events, que està aprofitant totes aquestes ferramentes, aquestes maneres d'innovar en l'educació, estan aprofitant-ho i molt bé. Innovació educativa. I anem a conèixer l'experiència d'un dels instituts d'ací del Grau de Gandia, l'Institut Vélez Events, que en aquest curs escolar pues s'ha endinsat en aquesta aventura de treballar i descobrir noves feines per a innovar en l'àmbit de l'educació. Així està Sandra Tur, que és la professora. Bona vesprada. Bona vesprada, què tal? La professora del Vélez Events. I així has vingut acompanyada per tres de les alumnes. El diuen? Diana. Estàs tu i les teves companyes? Tu el diuen? Sara. Sarai. Esteu estudiant? Educació infantil. Bueno, ara vos pregunto l'experiència, però comentes com a professora, perquè he dit, s'heu endinsat ara en aquesta aventura, suposa que molt interessant i realment què és el que esteu fent i com ho treballeu? Bé, molt bé, com bé has dit, en el cicle formatiu de grau superior d'educació infantil, que és el que estan estudiant elles, hi ha una part de didàctica on estem descobrint, elles sobretot estan descobrint, noves metodologies d'aprenentatge. I una d'elles, a través de la tertúlia dialògica, hem agafat el llibre de César Bona, que recopila un poc capítols en diferents experiències, en diferents centres, tant en infantil com en institut, i elles un poc estan descobrint i estem analitzant-ho a través de les tertúlies dialògiques, totes aquestes experiències. Estem parlant, suposo que d'un treball molt interessant, perquè en l'educació no tot està inventat i es tracta de descobrir noves ferramentes, noves eines i nous sistemes, que això realment és un camí completament obert, no? Correcte. La idea fonamental és que descobrisquen totes aquestes noves metodologies que es pot aprendre fugint de llibre de text,
val? Que és un aprenentatge sí. més global, més en contacte en el medi ambient i sobretot en l'etapa infantil, que és a través d'una manera més lúdica i sí. més divertida i més en contacte en el món extern que es rodeja. Clar, doncs, anem a veure una miqueta l'experiència, comencem un poc per ordre. Quina seria la teva valoració d'aquesta experiència novedosa? Perquè fa 4 dies com aquell que diu, però quina valoració es faries, la teva experiència? Pues la veritat, jo crec que és un projecte que haurien de conèixer un poc totes les escoles, perquè no tot és treballar a través d'un llibre, sinó, com bé ha dit la meva professora, hi ha diverses metodologies que, en les que es pot aprendre més dinàmicament. És ampliar el ventall de dinàmiques, de ferramentes. Satisfeta, encara que sigui la professora, pots dir la veritat. Satisfeta, quin és el teu balanç? Sí, la veritat és que està molt bé això de conèixer tot el tema de les ecoescoles i tot això. De fet, volem veure si podem implantar un hortet en l'institut, perquè està molt guai. I res, la veritat és que és una molt bona idea i que crec que hauríem de conèixer... Pues, hauria de ser obligatori, no?, en tots els centres. Exactament. Bueno, en el teu cas, suposa que coincidissis amb les teves companyes, és un món que esteu descobrint, que el que deia jo, que no té final. Clar, és que nosaltres veníem d'antigues metodologies, per exemple, que utilitzàvem el paper, i ara, gràcies a ell i a les noves metodologies, estem descobrint que podem eixir del paper i aprenent molt més i que ens durarà molt més en la nostra vida, ens aportarà molt més que un llibre no aporta. Efectivament, Sandra, en aquest cas estan parlant, i a més, estem parlant de són per educadores infantils, futurs educadores infantils. Clar, la importància d'això és treballar des d'aquestes edats per inculcar aquests valors, aquests hàbits de respecte amb la natura, no? Sí, des de la primera etapa de la infància. Si elles es conscien d'aquestes noves maneres d'aprendre, d'aquest respecte cap a la natura, com a futures professionals de l'ensenyança, que millor, que ja comencen en el 0 a 3 aplicant-ho a les seues aules. Sí. Això ja arriba per a quedar-se a l'institut o té una data de caducitat? A veure, ara estem llegint el llibre. La idea és que elles progressin el dia de demà quan acaben el cicle de 6-2 anys, que ja se'n vagin a fer pràctiques i quan s'inserten al món laboral, tot el que han après d'aquestes noves metodologies, esperem que es creï un granet d'arena almenys i que ho tiren endavant. I que ho transmitisquen a les generacions futures. Sí, això esperem. Perfecte. Això seria una gran satisfacció per part nostra. Moltes gràcies i enhorabona per incloure-vos en aquesta iniciativa. Gràcies. Nosaltres seguim parlant per a conèixer nous perfils que estan en aquestes jornades, que estan situades en aquest marc de descobrir, debatre, compartir, treballar sobre noves metodologies per a innovar en l'àmbit de l'educació. Continuem descobrint nous exemples. Estem així amb Santo Borrull, que és un llaurador ecològic. Santo, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ho ha dit bé, llaurador ecològic de sempre? Bé. De sempre, des de que has començat, sí. I això fa molts anys que vas començar? Això farà uns 12 anys, aproximadament, sí. I per què llaurador ecològic? És una, no sé, una tradició que ho tenies en casa, per consciència particular, personal? Sí, bé, jo he treballat de menut amb mon pare de... la terra i, sí. i poc a poc pues, vas veient que el que cal fer és una agricultura més responsable, més en el medi ambient i al final optes per fer una agricultura ecològica. Es comencen a llaure tendències, es comences a llegir i saps que és possible una altra manera d'actuar sense químics, pesticides i al final decideixes provar a veure si és possible. Perquè realment quan jo vaig començar hi ha molts dubtes al voltant de si era o no era possible i efectivament ho és. És i no és complicat trobar productes, tens tots els productes que necessita el tractament de la terra, ecològics, estan tots en el mercat? Ara sí, ara és molt més senzill. Al principi costava molt més trobar, te tenies que fer tu alguns preparats de coses que t'havien dit o de coses que ja sabies, que feien els vells i tal, però ara en el mercat jo crec que pràcticament hi ha de tot. Perfecte. Bueno, veiem que és interessant, que qui vol pot... Bueno, així estan donant-te algun gotet. Suposa que això té pinta de ser... Llimonà, ecològica, a més. Això anava a dir, serà ecològica. De l'hort d'Ester i Xavi. Pues anem a buscar aquesta llimonà per a que es parlen, a veure com treballen per aconseguir-la.
Así és de Mellent, suc de Llima, crec que és, però no un suc qualsevol de Llima. Estem veient a Xavi, com està col·locant els gotets, Xavi i també Esther. Volem saber, perquè deia jo que anem a conèixer nous perfils de persones que estan involucrades en aquests nous sistemes d'educació i relacionat amb les ecoescoles, ese hort d'escoles, horts ecològics. Esther, Xavi, bona vesprada. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, conteu-vos, esteu així en suc de Llima, és veritat? Sí, Llimona és Llimona ecològica que fem de Llimes de la Marxal, de Gandia. Sí, que vosaltres ja fa temps que es dediqueu al conreu de la llimera, de les llimes, sempre des del principi en l'àmbit ecològic? Sí, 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 l'aposta va ser per fer hortalissa, no? Però vam començar per tarongers i llimeres i sempre des d'un primer moment sense químics, per supost. Sí, sí. Bueno, jo no sé, el fet de treballar de forma ecològica, això facilita, és el mateix sistema de treball que el conreu tradicional? No, no és el mateix sistema ni de lluny. El que passa és que sempre n'hi ha alternatives ecològiques o biològiques per a tractar tot el que tenim que fer per a les plagues, per a la mala herba, sempre n'hi ha alternatives ecològiques. O sigui que realment és un treball per un altre, no? És per una manera o d'una altra, és consciència, és voler-ho fer aixina i posar-se. Quants anys porteu vosaltres dedicant-vos a aquesta activitat? Nosaltres portem així 5 anys, perquè venim de València i pues, en total igual portarem ja uns 10 anys, ja ficats en tot això, estudiant, mirant les alternatives que n'hi ha pues, als plaguicides, a tot això, al glifosato, famoso, no? I bé, bé, sí que es pot fer, per supost. Són 10 anys d'experiència que ja teniu, en això sou conscients? Heu sigut testimonis de l'augment de la consciència social de que cada vegada són més els professionals del vostre àmbit que se'n van a l'àmbit ecològic? Sí, sí que n'hi ha... Bueno, que passen a l'ecològic no, però els nous sí que van a l'ecològic. O sigui, sí que coneixem molts projectes que estan es començant per així per la Safor. I nosaltres vam fer així un grup de consum que és el reflexe d'un poquet de la demanda que n'hi ha. I sí que som ahí unes 30 o 40 famílies que estan demanant producte ecològic i estem ahí superbé. O sigui que n'hi ha demanda i n'hi ha treballadors que estem ahí fent. I ja suposa que el fet de treballar de forma respectuosa amb el medi ambient és la satisfacció d'anar-se'n a casa un mateix quan acaba de fer el treball dir no ha fet mal al medi ambient. Suposa que això també és important. Quasi que el millorem, per la manera de treballar-la és millorar-la, perquè és regenerar la terra, és aportar, és sempre millorar, a més. I a més, nosaltres estem en la Marxal, així en Gandia, que és un entorn protegit, o sigui que hem de tindre mogolló de cura perquè és un entorn que és especial i li tenim mogolló de carinyo a la Marxal de Gandia. Sí, sí. Perfecte. Bueno, jo no sé, si pots passar-me un gotet de suc de Llima, i en este cas anem a provar-ho. Fantàstic. Moltes gràcies. Enhorabona per la vostra tasca i per fer-ho de manera respectuosa amb el medi ambient. Gràcies. Moltes gràcies. Posem el punt i final a este test de magazín, ja saben, amb aquesta llimona ecològica, que és important i per això havia d'estar present en este espai de compartir idees, de compartir maneres de treballar, innovar de forma en el sistema educatiu i també fer-ho, com no, a través del treball en la terra, que és important. Cada vegada aquests horts a l'escola estan més presents en els centres educatius. Les ecoescoles, en definitiva, que és una iniciativa de l'Ajuntament de Gandia i que cada vegada són més els centres escolars que formen part d'aquesta gran família ecològica, respectuosa amb el medi ambient, que s'introduix ara com a nou sistema d'educació. Gràcies per la seva atenció en aquest test de magazín. I ens veiem en el pròxim programa, sí, sempre en Telesafor. Hem vingut a la partida de la Banyosa, una partida rural, forma part del terme de Beniopo i també del de Gandia, en la qual fa uns anys es va cometre el que era la circunvalació de Gandia, abans el trànsit rodat, camions, cotxes, etc., per a fer el trajecte de València a Alacant, per exemple, havien de passar pel centre de Gandia. Bueno, es va decidir fer una circunvalació per evitar tot aquest pas de vehicles per dins la ciutat.
En aquell moment, recorde que va haver certes protestes pel moviment ecologista, però bé, les forces polítiques van decidir que havia de ser a Xina, quan podria haver hagut altres alternatives, com per exemple l'alliberament o arribar de l'AP7 o arribar a algun acord en la concessionària de l'AP7 per a que els cotxes passaren per allí i no destruir el territori. La partida de la Banyosa sempre s'ha considerat, a Beniopa sobretot, que és el poble llaurador per excel·lència, s'ha considerat la, diguem-ne, el lloc primerenc, el lloc de on les taronges venen abans. És una partida càlida, està entre muntanyes i la fertilitat del sol i el microclima que s'hi dona fa que les taronges vingueren sempre avançades al reste del terme de Gandia, inclús de la Safor. Eren taronges que es pagaven molt bé. Bé, la circumval·lació, com tota obra pública, destruïx el paisatge, destruïx el territori, fa barreres per als animals. La qüestió és que es va fer, i així la tenim, bueno, ha complit una funció, però les notícies actuals són que hi ha un projecte de desdoblament d'aquesta via per a afavorir pues el de sempre, el que moltes vegades els mateixos polítics diuen que no hem d'afavorir, que és l'ús del cotxe i el trànsit rodat, no? Moltes vegades quan parlem del canvi climàtic sempre es parla de la reducció del transport amb cotxes, amb camions, i buscar alternatives, però realment la realitat va en contra d'aquestes frases eloqüents que moltes vegades els polítics fan, no? Ja dic, tornar a ampliar, a duplicar esta carretera, tornarà, pues, a duplicar el problema, l'impacte ambiental d'esta mateixa via de transport. Quan l'alternativa està clara, i a més és imminent, que seria l'alliberament de l'autopista, el que suposarà que bona part de vehicles que passen ara per ací, en direcció a Alacant, pues passaran per l'autopista i ja no passaran per ací. Per tant, la necessitat d'aquest desdoblament de la circumval·lació a Gandia no la trobo per cap lloc. Però, bueno, la qüestió és aquesta. I la qüestió és també que, ja dic, que fa una vintena d'anys o més que quan es va fer aquesta actuació sí que va haver cert moviment social de protesta, però avui en dia molta gent ho sap, que va fer-se, i a veure, sembla que el moviment ecologista comarcal i gandià en concret, pues, està adormit o desaparegut. No sabem ben bé per on para.